La primera és reduir desigualtats socials en salut. Tenim una ciutat amb desigualtats molt grans entre un barri i un altre, en alguns casos 11 anys d'esperança de vida. Per tant, aquesta és una prioritat, una premissa de la qual han de veure totes les línies estratègiques. Una segona és tenir molt present les poblacions vulnerables i les intervencions comunitàries. Això no vol dir que oblidem la mirada d'aquelles persones que no pertanyen a aquestes poblacions vulnerables, però és prioritari començar per aquestes poblacions vulnerables i a la nostra ciutat en tenim, i les 10 línies estratègiques del pla han de poder acollir aquesta part de la població. I l'altre és poder tenir en compte àrees prioritàries per l'Ajuntament i per el Pla d'Acció Municipal, com són la salut mental, la salut comunitària, la salut sexual i reproductiva o els temes ambientals.